El poema sencer té amb dues epígrafs, un de Maria Mercè Marçal, Pares per bé, que em sotges des del cel, i un de Sant Juan de la Cruz, que diu En una noche oscura. Perquè teu és el regne i el poder, eximeix-me d'haver de decidir, allibera'm de dir o de no dir, i que caiguin els fets com la destral, i dallin caps, i dallin voluntats, i les coses es facin com tu vols. Aparta de mi el calze del malson, allunya'm l'orfanesa de la sang, ajuda'm a evitar els saqueig del temps i porta'm a fugir de tot el mal al meu exili en tu i en el teu bé i a la blanca espiral del buit replè. Renta allò brut i rega el que és eixut d'aquesta carn que és dèbil i pateix, perquè teu és el regne de la llum i meu és el naufragi en negra nit, teu el poder, la glòria i l'esplendor, i meva l'aigua fosca de l'oblit.